Avui us vull llegir una poesia de la Silvana Díaz i Garcia. La vaig descobrir casualment a Instagram sota el nom de Poesia de Supervivència i vaig trobar que tenia una costum molt bonica: dedicar cada dia una estona del seu temps a escoltar-se, a saber què vol dir, què té dins seu i compartir-ho amb nosaltres. D'alguna manera vaig pensar que tots hem de trobar aquest espai, un espai on, ni que siguin 5 minuts al dia, ni que siguin 10, per poc temps que tinguem, intentar seure, escoltar-nos, fer balanç de com ha anat el dia sense jutjar-nos, intentar escoltar els missatges que moltes vegades el cos ens vol transmetre i no hi parem atenció. Igual que quan arribem a casa, si no estem sols i estem acompanyats i ens preguntem com ha anat el dia als altres, és molt bo també preguntar-nos com ens ha anat el dia des d'aquesta perspectiva de no jutjar, no criticar. Sabem que hem fet el millor que podíem en aquell moment i intentar trobar, per molt malament que hagi anat el dia, 3 coses boniques, 3 coses per les quals donar gràcies. I aquest estat d'escriure poesia que té la Silvana el podem extrapolar a qualsevol estat en què nosaltres ens sentim bé, connectant-nos mitjançant la meditació, connectant-nos mitjançant l'exercici físic, aturant-nos llegint un llibre, totes aquestes coses que d'alguna manera ens ajuden a la introspecció ens van bé per conèixer-nos. I la Silvana té aquesta costum tan bonica d'aturar-se, mirar què sent, escriure-ho i a més compartir-ho. I al compartir-ho fer servir la nostra llengua i així també contribuir a fomentar l'ús del català a les xarxes i fer que aquest sigui ben viu. La poesia d'avui es titula Vull. Vull una illa ben lluny, o a prop, si es pot, amb calma de fons en un mar d'emocions, amb cel ben blau i una brisa suau, amb carícies de pau i estels de llum constel·lant un futur i un lloc, en resum, on el jo digui puc i el tu estigui a punt. Moltes gràcies, Silvana, per compartir-nos cada dia tot això que fas i deixar-me que compartís aquesta poesia que vaig trobar molt i molt bonica. Desitjo que continuïs fent aquesta aportació, aquest granet de sorra tan bonic i, de nou, gràcies.